professional, això. Vale, bueno, em presento, jo sóc l'Andreu, sóc pediatra. És una mica raro parlar amb això. Vam començar la unitat de paliatius pediàtrics a Vall d'Hebron el 2017, després ho explicaré una mica. Ara mateix som les 5 persones que surten aquí a la llista. Vale? Som la Carla, la Cristina, l'Ariadna i el Magí, que són dues infermeres, una psicòloga i un treballador social. I bàsicament, primer us volia donar unes pinzellades de què són les cures paliatives pediàtriques, perquè és una subespecialitat pediàtrica relativament nova. Hi ha certs conceptes claus que crec que és interessant que tots els pediatres coneguem. Després us explicaré resumidament quina és la feina que hem fet des de la unitat i després el Xavi ens explica una mica quin és el projecte aquí a Lleida i finalment un cas clínic que vam tenir a Balaguer que crec que reflexa molt bé la feina que es fa des de diferents àmbits. Llavors, què són les cures paliatives pediàtriques? L'Organització Mundial de la Salut bàsicament la defineix com l'atenció integral a nens i joves amb malalties amenaçants o limitants per la vida. Per tant, ens trobem davant de situacions en què la mort és previsible i podem fer un enfocament de la feina diferent. Què vol dir que aquestes definicions d'amenaçant o limitant per la vida? Una malaltia limitant per la vida és que la mort serà prematura però no té per què ser imminent. Si un nen amb una malaltia crònica complexa que sabem que aquestes complicacions acabaran fent que no arribi a l'edat adulta, doncs té una malaltia limitant per la vida. I una malaltia amenaçant per la vida és qualsevol malaltia que té una alta probabilitat de mort prematura. Parlem de més d'un 50%, però que en aquest cas hi ha una possibilitat de supervivència a la vida adulta. Llavors, quan es van començar a establir aquests conceptes, una associació anglesa, la ACT, va plantejar no classificar els nens per especialitat, sinó per trajectòria clínica, i va proposar 4 grups. En un primer grup tenim nens amb una malaltia amenaçant per la vida, però que tenim la possibilitat de posar un tractament curatiu, però que aquest pot fracassar, per exemple, una malaltia oncològica, una cardiopatia que potser es pot operar, però aquesta cirurgia pot no ser suficient. Després, un segon grup, en què tenim nens amb patologies molt greus, on la mort és prematura, és inevitable, però que ara mateix tenim la possibilitat d'oferir tractaments que permeten allargar la supervivència, per exemple, una distròfia muscular de Duchenne. Un tercer grup, amb nens amb una progressió inevitable de la seva malaltia, que és potser com entenem de forma més clàssica les cures paliatives, potser el món dels adults, en què no hi ha tractament curatiu des que ho diagnostiquem i que l'enfocament és exclusivament paliatiu des d'un inici. Clàssicament havia sigut l'atròfia muscular espinal tipus 1, ara estem en un canvi de la situació, però podem posar en exemple les malalties neurodegeneratives sense tractament o inclús en una malaltia oncològica metastàsica al diagnòstic sense possibilitat de tractament, en què faríem directament un enfocament paliatiu. I finalment tenim un quart grup en què tenim nens que tenen una patologia estàtica, que no serà degenerativa, però que aquesta patologia condiciona una sèrie de complicacions que sí que aniran progressant. I l'exemple més clàssic seria una paràlisi cerebral greu. L'important no és saber-se els grups, l'important és intentar entendre en quin calaix posem a cada nen perquè d'aquesta manera podrem planificar un tipus d'atenció, si hem de córrer més, si hem de córrer menys, quin tipus de recursos creiem que necessitaran, quin entendiment de la progressió de la malaltia tindran els pares. Llavors ha de ser una utilitat pels professionals per poder entendre què li podem oferir a aquesta família dins de l'enfocament paliatiu. Llavors, tots els nens que ens entrin dins d'aquests 4 grups els podrem atendre? Amb els recursos actuals segur que no. Llavors, hi ha un altre concepte que és el punt d'inflexió. Llavors, un nen que està, per exemple, al grup 1, que és un nen amb una malaltia oncològica, fa diverses línies de quimioteràpia, cada cop necessita més tractaments, però ell clínicament cada cop està pitjor. Finalment, s'han posat potser 2-3 línies de quimioteràpia i abans de que no ens trobem a la situació final de vida, potser quan es comença a plantejar que la segona o tercera línia ja està fracassant,
doncs es pot plantejar què ha passat aquest punt d'inflexió i que és hora potser de canviar l'enfocament. Es mantindria els tractaments amb intenció curativa mentre es consideri congruent, però a la vegada entraria un equip de cures paliatives pediàtriques per començar a treballar doncs, la possibilitat d'acabar en una situació final de vida. Potser és la forma més, és el punt d'inflexió més fàcil de detectar, perquè en els grups 2, 3 i 4, el que ens trobem per detectar un punt d'inflexió ho definim com un empitjorament progressiu de l'estat clínic, un escurçament o disminució dels intervals lliures de complicacions i la necessitat d'augmentar les mesures terapèutiques habituals per controlar aquestes complicacions. Quants nens hem tingut ingressat amb una paràlisi cerebral que pensàvem que potser no sobreviuria aquesta complicació i finalment sobreviu. Llavors, és, pels professionals és, són els grups més complicats de detectar que hi ha hagut aquest punt d'inflexió i que realment hem de canviar l'enfocament. Llavors, ha de ser un exercici entre tots els professionals que coneixen aquests pacients i les seves famílies. Un exemple, doncs, aquest nen amb paràlisi cerebral que no ingressava mai, que arriba a l'adolescència, comença a fer un parell d'ingressos a l'any, després un ingrés cada temporada i després un ingrés al mes i després no aconseguim que acabi d'estar estable del tot. No vol dir que vagi a tenir una mort imminent, però estem davant d'una situació que pot ser una malaltia limitant per la vida i potser aquesta família necessita que enfoquem les coses d'una altra manera. A tots els atenem amb la mateixa intensitat? Doncs no. Els intentem classificar per nivells, que també ha de ser un tema d'utilitat per nosaltres. Els nens que atenem exclusivament des d'una unitat d'atenció paliativa pediàtrica i que a més els atenem amb molta intensitat, els posaríem en un nivell 3. És perquè o clínicament hi ha molta complexitat o és que a nivell familiar social requereixen una atenció extra. Un exemple seria una situació final de vida, perquè aquí, que volen estar a domicili aquí, hi ha molta complexitat tant clínica com familiar com social i estem tota la unitat d'atenció paliativa a sobre. Però, per sort, no són tant els nens que ens trobem en aquesta situació. Tenim un gran volum de nens que estan en un nivell 2, en què parlem de cures compartides entre l'equip habitual de referència, que poden ser els especialistes de l'hospital o l'equip de primària, i la unitat de paliatius. En el nostre cas, aquests que posem en nivell 2, potser els visitem a domicili cada 2 mesos i parlem amb ells per telèfon cada 2-4 setmanes. I finalment, tenim un gran volum de pacients que idealment encara no haurem de conèixer i es podran atendre des de primària o des d'hospital, però sense necessitar un equip específic de cures paliatives, que simplement el que necessiten és que fem un canvi de xip, que fem un enfocament paliatiu i que ocasionalment pues, s'hagi de donar un suport. Llavors, com vingui sol i l'equip no té sentit si no som pediatres, infermeres, treballador social i psicòleg, el que volia, a part d'explicar-vos aquests conceptes bàsics, era explicar-vos una mica quina és la feina de la resta de membres de la unitat. I al final, com comentarem un cas clínic, doncs ja repassaríem les parts més mèdiques. Llavors, en quant a infermeria, sobretot es basa molt en una educació sanitària per empoderar les famílies que realment volen fer molt de maneig domiciliari i intentar evitar al màxim les hospitalitzacions, les consultes a urgències que podem aconseguir evitar. Llavors, es centra molt en individualitzar cada fase d'educació sanitària i quan dic individualitzar vol dir que a l'Aina li agrada molt la Peppa Pig, per tant, a casa seva, per la seva mare, tindran un full d'educació sanitària de com s'utilitza la bomba de nutrició enteral o de com es fan les cures de la tràqueo, doncs molt adaptat a com aquesta mare entén tota la informació i després que es doni compte que realment és per les cures de la seva filla específic i no és un full genèric. I això, realment, les famílies doncs, al final s'ho acaben enganxant a casa i acaba fent que amb l'equip que els està donant aquest suport es creï un vincle més especial. I després, tota aquesta capacitació en què ja hi ha un programa d'infermeria de crònics ja existent en què ensenyen com posar la sonda nasogàstrica o com fer els canvis de canula de traqueostomia, però a més, és
que ells agafin l'autonomia per fer-ho sols en domicili. Primer, perquè si en cas d'emergència ho han de fer per algú ho han estat practicant, i després per ajudar-los a evitar desplaçaments a l'hospital si ells realment no volen. Tot es basa en dedicar-los més temps del que habitualment tenim, perquè per això necessitem a vegades equips específics que es dediquin a això amb pacients que realment estan necessitant molt més dels nostres serveis sanitaris, i necessiten que empatitzem amb ells, que els escoltem i que observem com és el seu dia a dia, qui són, qui és aquesta família, i que aconseguim que tinguin la independència que aquesta família desitja. I realment nosaltres ens hem trobat que eren famílies que quan les hem conegut doncs, eren molt, molt demandants, estaven ingressant molt a l'hospital, i en el moment en què es comença tota aquesta capacitació més intensiva i molt més individualitzada, aconsegueixes que tinguin molta més autonomia. També és individualitzar les seves pautes de medicació perquè la puguin tenir enganxada a tot arreu. Hem tingut famílies que hi havia barrera idiomàtica, barrera cultural, i al final s'ha hagut de posar també les fotos de cada pot, quin tipus de recepta, si és recepta hospitalària, si és recepta del carrer, si és fórmula magistral, si es guarda neve, o sigui, fer-ho tot l'específic que ho necessitin perquè aquesta família realment es torni autònoma per gestionar la seva medicació a casa, tot i que porti 10 o 15 fàrmacs. I finalment, molt més específic en la part de cures paliatives, per a aquelles famílies que volen tenir una defunció a domicili, són derivades amb temps i podem fer una planificació del final de vida amb prou temps, també el formem a les famílies i als professionals de zona amb l'ús de la PCA. El que fem és, els donem aquest full d'instruccions de com es prepara. Hi ha famílies molt, molt autònomes que volen gestionar ells, i si no, els professionals de zona. I després la nostra referent de farmàcia el que prepara són uns excels amb el preparat de sedoanalgèsia que s'utilitzarà a domicili perquè tothom parli el mateix idioma. Llavors, això ho fem tots els professionals que ens dediquem a cures paliatives, que és al final estar present, ser molt honestos i estar allà per acompanyar-los. Molts cops no tenim res a dir i no podem més que sostenir els silencis, i un cop han mort, a part d'acompanyar-los, l'únic que ens queda és poder resoldre els dubtes perquè molts cops acaben apareixent, i és escoltar-los i estar allà. Llavors, des de la unitat també s'ha començat un projecte d'atenció al dol. El dol, la definició és que és un procés adaptatiu davant la pèrdua. Ens havíem trobat que les famílies buscaven ajuda pel seguiment del seu dol i es trobaven grups de dol, que la gent era gent que potser havia perdut el seu fill, però és que el seu fill tenia 30, 40, 50 anys. I diuen, és que el meu fill s'ha mort en un any, o dos, o tres, o cinc. I llavors no sentien que trobaven el seu lloc. Ja existia la unitat de Sant Joan de Déu, ja, que porta més anys, ja tenia el seu grup de dol, però l'ideal era que poguessin seguir amb professionals que ja coneguessin, de confiança. Per tant, una de les infermeres de la unitat, la Carla, i l'Ariadna, que és la nostra psicòloga, han començat uns seguiments de dol individualitzat pels pares que ho desitgen, i després, quan s'ajunten diverses famílies i ells volen, es fa també un grup de dol, que el propi grup acaba sent terapèutic. El projecte es diu Amb tu, i treballen fora de l'hospital. La fundació que contracta l'equip psicosocial té un recinte a la zona de l'Hospital de Sant Pau, així les famílies que tenen un neguit per tornar a entrar a l'hospital no han d'estar forçats a venir per poder fer el seguiment del dol, i poden tenir un espai bastant amè. Llavors, treballen amb el que són les llibretes del dol. Una de les pors que tenen els pares és oblidar el seu fill. En alguns casos han viscut uns pocs mesos, per tant, acabar en 6 mesos potser ja ha passat més temps del que han compartit amb el seu fill. Per tant, la por a oblidar és molt gran.
i el que van projectar és treballar amb llibretes del record. Els pares han d'escollir fotos dels seus fills, llavors es van fent escrits i reflexions a les diferents sessions de dol. Una part molt important en tot aquest perfil de pacients, tant estiguin propers al final de la vida com si encara tenen una trajectòria de vida llarga però acompanyada d'una malaltia greu, és el suport emocional. I això, òbviament, ho podem fer tots els professionals que treballem amb aquestes famílies. I ens centrem en aquest binomi, en què si el nen està bé, jo estic bé. Però és que el nen, si té una capacitat cognitiva o no tant, potser, és que si els meus pares estan bé, jo estaré millor. Estarà millor cuidat, hi haurà menys demandes de personar-se a l'hospital perquè aquestes famílies estaran contingudes. Per tant, és molt important aquest suport emocional per poder contenir els cuidadors principals, perquè si cuidem els cuidadors, el nen, que és el nostre pacient en aquest cas, estarà millor cuidat. Llavors, per part de tot l'equip, però podem dedicar-li més temps, la psicòloga de l'equip pot treballar amb aquesta família, amb aquests pares, doncs, sobretot quan parlem d'un moment més proper al final de la vida, és quin és el millor lloc terapèutic. Realment, un es planteja que el domicili hauria de ser l'ideal perquè fem atenció domiciliària, però dependrà molt de la família i dependrà molt del nen. A vegades tenen molt bona vinculació a l'equip d'oncologia pediàtrica de l'hospital i prefereixen estar allà perquè senten més cuidats que sols a casa, o perquè han tingut molt bons moments a casa i prefereixen que els mals moments siguin només a l'hospital, però hi ha altres famílies que prefereixen la intimitat de casa i prefereixen passar tota la part final de vida lluny de l'hospital. M'interessava molt també afegir aquesta diapositiva perquè tota aquesta família, aquestes famílies que viuen molt lluny d'un hospital terciari com Vall d'Hebron, molts cops valoren moltíssim dins de la seva qualitat de vida en aquestes malalties cròniques, complexes o en aquestes situacions properes al final de vida, a tots els entorns que realment omplen el nen. La part més espiritual, el poder tenir els companys de l'escola a prop, el poder tenir la família extensa a prop, els germans, que molts cops és molt difícil tenir-los a l'hospital i que poden ser els grans oblidats. Per tant, el valorar, el poder portar l'atenció el més proper possible al domicili, quan estem parlant d'un enfocament paliatiu, és molt important recordar que a part dels problemes físics, socials i psicosocials, està tot aquest component de l'espiritualitat de cadascú, que és el que ens omple més enllà quan ja estem amb els símptomes controlats i els problemes econòmics de casa solucionats. Llavors, el treballador social fa moltes coses. És el bomber, diguem, és el que apaga els focs. Molts cops podem tenir els problemes mèdics controlats, que no hi hagi uns problemes psicològics de base a la família, però ens podem trobar amb que necessiten suport econòmic o, com veurem més tard, han aparegut problemes de mobilitat molt greus a partir de la malaltia i necessitem eines a casa per millorar aquesta mobilitat. Després, les famílies a vegades van molt desorientades a quan es mori el meu fill què, i les funeràries, doncs hi ha moltes que tenen molt bona sensibilitat, però a vegades no saben dialogar bé a l'hora de gestionar la mort d'un nen, i en el nostre cas, el nostre treballador social, doncs s'ha convertit en un expert de totes aquestes gestions. Per nosaltres seria una figura imprescindible dins d'una planificació d'un equip de cures pal·liatives pediàtriques. I a més, quan arribem ens trobem molts tipus de família i entendre no només les diferents realitats socioculturals, sinó les diferents realitats socioeconòmiques, que a vegades com a metges tenim certa formació, però ells acabaran de filar molt més prim.
Llavors, l'objectiu del final de l'equip serà sempre ajudar a aquest nen o adolescent a viure aquesta etapa, a poder donar a la família els recursos que necessitin per afrontar la millor manera possible una experiència tan greu com la pèrdua d'un fill. És intentar facilitar i sempre estar. Llavors, bàsicament, nosaltres visitem a tota Catalunya. Vam començar la unitat a l'abril de 2017, em vaig incorporar jo, al maig es va incorporar la primera infermera, a l'octubre la psicòloga i al novembre el treballador social, al nostre cas financiats per una fundació. I ara, des de l'1 de febrer, tenim una segona infermera. Portem més de 80 pacients atesos de tota Catalunya. M'he posat més de 20 de funcions, però crec que ja hem arribat a 30 de funcions. Acompanyades tant a l'hospital com a domicili, portades per la nostra unitat. A la regió sanitària de Lleida, si no he calculat malament, són 6 pacients atesos, amb una defunció a domicili i una defunció a l'Hospital Vall d'Hebron per petició de la família. Llavors, canviem... No sé... Va, sí, si em faré mal amb el micro. Què tal? Sí? Se sent? Molt bé, doncs bona nit i gràcies doncs, per venir. L'Andrés ja us ha explicat molt bé doncs, les fases, la base teòrica doncs, del que és el maneig pal·liatiu dels nens, quins tipus de pacients es poden incloure, com es fa l'atenció, com treballen ells. I jo només 5 minutets us comentaré una miqueta com volem intentar o com han pensat intentar organitzar doncs, l'atenció a aquest tipus de pacients aquí a la nostra àrea de Lleida. Si partim una mica de la definició de lo que són les cures pal·liatives pediàtriques, que ja ha comentat l'Andrés, veiem que és això, no? Són cures que han de ser totals, integrals i actives. Això ja ens implica que el maneig no el pot fer un sol tipus de professional, sinó que, com ja ha comentat, doncs és fonamental que hi hagi participació doncs, d'altres personals experts en d'altres àmbits no, d'atenció, des d'infermeria, a psicologia, no, a treball social, etc. I també és molt important la segona part de la definició que fa l'OMS, i és que l'atenció pal·liativa pediàtrica ha de començar idealment quan es diagnostica el pacient i no esperar doncs, a fases tardanes de la malaltia en què potser ja farem tard doncs, per ajudar doncs, amb aquest nen i amb aquesta família. No? Partint d'aquesta definició, a més, doncs, hem de tindre clar que això és un dret dels pacients, és un dret universal, és un dret que està recollit per l'OMS, és un dret que es recull a l'Estatut d'Autonomia, no? Hi ha documents doncs, per part del Ministeri, que no surt, però bueno, igual, el Ministeri ja va desenvolupar doncs, tot un document d'atenció doncs, als pacients pediàtrics, que ja va publicar el 2014, de cara doncs, que orientava com s'havia d'implementar l'atenció al pacient pediàtric a tot l'àmbit del Territori Nacional de Salut. No? Insistia molt en la coordinació entre els diferents nivells assistencials i en l'accessibilitat doncs, de tots els pacients, independentment de la seva situació geogràfica, doncs, a les cures pal·liatives pediàtriques. No? Així mateix, hi ha diverses directives de l'OMS insistint també doncs, en aquest sentit. No? Bé, és això, no? Com està ara la situació de les cures pal·liatives pediàtriques, diguem, a nivell global. Així com amb el pacient adult, avui en dia està perfectament doncs, acceptat i integrat dins del sistema doncs, una atenció pal·liativa, sense ningú discuteix avui en dia doncs, l'accés de pacients adults oncològics o amb malalties neurodegeneratives, etc. En el cas de la pediatria la cosa ha sigut molt més lenta, molt més progressiva i s'ha anat retardant i
anant de manera molt més lenta doncs, en el temps. No? I això per molts motius. No? Probablement, he posat alguns, però probablement n'hi hagi molts més. No? Des de l'acceptació de la mort infantil, vull dir, en la nostra societat els nens no s'han de morir. En principi, les taxes de mortalitat infantil que tenim són molt baixes i aquí doncs, costa doncs, creure o entendre doncs, que a vegades doncs, els nens doncs, també es moren. Tenim una baixa incidència de patologia susceptible, baixa en relació a la que tenen els pacients adults, evidentment. No? La sempiterna manca de recursos, no? Hi ha crònica i perpètua, però que, ha, que més que manca de recursos són els recursos que tenim i són els que són i ja està. No? I després ja també hi ha problemes conceptuals, no? com el continuar identificant que és les cures pal·liatives doncs, amb la situació de final de vida, que ja hem vist que no és necessàriament així, sinó que idealment les cures pal·liatives s'han d'instaurar encara que no hi hagi un pronòstic vital doncs, a curt plaç. No? Tot això que fa doncs, que els pacients pediàtrics en general hagin estat exclosos durant molt de temps d'una doncs, atenció pal·liativa com demana, no? com ha de ser. No? Quina és la situació a Catalunya? Doncs a Catalunya hem tingut des de fa temps doncs, la unitat de Sant Joan de Déu, que és una unitat pionera a Espanya, doncs, que fa molts anys que treballen, que tenen moltíssima experiència, moltíssima expertesa, i doncs, la veritat és que treballen molt bé. I, com us ha comentat l'Andrés, des de 2017 tenim la sort doncs, de comptar també amb la unitat de la Vall d'Hebron, no? de la mateixa empresa X que nosaltres, i que també ens ha fet doncs, suport amb diversos pacients ja dels que mateix a la nostra àrea. Però, bueno, a part d'aquestes dues unitats, quina era la situació real en general? Doncs que els pacients pediàtrics susceptibles de requerir atenció pal·liativa eren atesos pels seus pediatres d'atenció primària, ocasionalment en els centres d'aguts, en els hospitals comarcals, en els hospitals regionals i, en el millor dels casos, doncs, per les unitats de pal·liatius d'adults. I la majoria d'ells sense cap tipus d'atenció pediàtrica, pal·liativa específica. També és cert que estem des de fa uns anys en una fase d'eclosió doncs, de i d'organització territorial. Estan organitzant doncs, unitats de cures pal·liatives doncs, de segon nivell, diríem a la Catalunya Central, a Girona, a Tarragona, i nosaltres doncs, estem també començant a fer una miqueta doncs, el que podem. No? Aquí, quina és la situació a la nostra àrea en concret? Doncs una mica és un reflex de la que era en general. No? L'atenció, bàsicament, qui porta el pes és el pediatre d'atenció primària. Ocasionalment, els nens que han estat derivats doncs, poden fer suport doncs, a la unitat de pal·liatius de Vall d'Hebron i en alguna ocasió també els de Sant Joan de Déu, amb hospitalitzacions a l'Arnau en diferents ocasions, a hospitalitzacions a hospitals doncs, de Barcelona, al Vall o a Sant Joan de Déu en d'altres ocasions, i en alguns pacients doncs, el PADES s'ha doncs, fet càrrec de l'atenció en fases terminals. No? Pensem que no és una situació ideal. No? Té problemes, això m'ho hem anat sortint i hem anat tirant, però això té problemes, implica una atenció fragmentària, no? Intervenen molts agents, és una intervenció que es fa, com he comentat abans, no? de manera ja tardana, quan el pacient doncs, ja està en fases molt avançades de la malaltia, implica en ocasions doncs, trasllats a centres hospitalaris, implica ingressos, implica visites que ens podríem estalviar als serveis d'urgències, implica també visites no? a consultes d'atenció primària, i és fàcil que hi hagi, quan hi ha molts intervenents, problemes de coordinació i disparitat de criteris a nivell d'atenció del que fer i com tractar amb aquests pacients. No? Tot això fa doncs, que en una situació que ja és prou complexa i prou delicada per la família, doncs estem afegint una càrrega extra no? de penositat en el maneig d'aquesta situació familiar. I nosaltres doncs, que hem pensat? Doncs hem pensat intentar aportar alguna cosa més doncs, per ajudar doncs, a que això no sigui així. I una opció que vam plantejar doncs, és la creació doncs, a l'àrea de la regió sanitària doncs, una unitat de nivell intermig de cures pal·liatives amb coordinació amb els centres terciaris de Barcelona, sobretot amb Vall d'Hebron i amb Sant Joan de Déu. No? Sempre tenim molt clar quin és el nostre objectiu. No es tracta de crear un recurs per crear, no es tracta de generar doncs, més feina ni més embolic, sinó que es tracta del revés, no? de simplificar l'atenció d'aquests pacients. Es tracta doncs, que fer-los les coses el més fàcils possibles amb ells, el més fàcil possible a la seva família i donar suport doncs, als professionals d'atenció primària i de l'hospital que els hagin d'atendre. No?
aquesta diapositiva, els de l'Arnau ja estan avorrits de veure-me-la, perquè cada vegada la poso, però em sembla que reflexa molt bé doncs, com se pot arribar a complicar la vida d'un pacient pediàtric crònic complex. No? Això és un dibuix que va fer la família d'un nen d'Estats Units, no? En què es posen ells doncs, al centre i al voltant doncs, tota la gent que intervé amb l'atenció d'aquest nen, no? Des dels sistemes de salut, diversos especialistes, fisioteràpia, sistemes educatius, sistemes socials, etc, etc, etc. I això es pot anar complicant moltíssim. I quan un sistema és tan complicat, és molt fàcil que aquí hi hagi descoordinació, que hi hagi incongruències, que hi hagi duplicacions, que hi hagi problemes al final, no? I una miqueta es tracta d'intentar doncs, que això se'ls hi faci el més fàcil possible amb aquesta gent. No? I això seria una de les coses, un dels objectius que ens plantegem. També una altra cosa que m'agrada molt d'aquesta diapositiva és que el centre està el pacient i el centre està la família. I som els demés els que hem d'anar rotant i estructurant-nos i adaptant-nos a les seves necessitats, no fer que aquest nen, aquesta família, vagi rebotant d'un lloc a l'altre, com una bola, una màquina d'aquestes del millón, sinó que hem de fer nosaltres l'esforç per estructurar la nostra assistència i adequar-la a les seves necessitats. Evidentment, l'organització sanitària depèn del departament, però hi ha hagut, des de la Societat Catalana de Pediatria, un grup de treball sobre cures pal·liatives pediàtriques doncs, que ha intentat fer un subgrup de cara doncs, a establir a veure com podíem organitzar una mica l'atenció pediàtrica a nivell territorial. No? L'esquema bàsic doncs, que es va acordar i que em sembla bastant de sentit comú, que és que hi hauria una sèrie de unitats fonamentals, unitats terciàries amb alta expertesa en maneig d'aquests nens, que hi hauria equips territorials doncs, per donar suport i que sempre estaríem doncs, interconnectats doncs, amb els equips d'atenció primària, que són els que faran l'atenció continuada i mantinguda d'aquests nens. No? Fugint d'esquemes piramidals i sempre buscant el que és un treball en xarxa, amb bona connexió, amb interrelació fàcil entre tots els nivells. No? També va quedar clar doncs, que Catalunya és molt diversa i que cada regió sanitària tindrà unes peculiaritats diferents, que és molt diferent doncs, treballar al Vallès, no? Que treballar a Girona, que treballar a la nostra àrea. A més, cada zona tindrà uns recursos assistencials diferents, no? Diversos proveïdors, un únic proveïdor, hospitals comarcals o no, un únic hospital regional, etc. I que, per tant, doncs, intentar adaptar el disseny a les necessitats i possibilitats que tingui cada regió sanitària. No? La nostra, no, ja la coneixeu, no cal que insistim massa, tindrem doncs, això, uns 50 i pico mil, 60 mil nens, doncs, amb l'atenció primària que tenim, etc. No? Quins recursos tenim ara en aquests moments? Tenim una xarxa d'atenció primària doncs, potent, no? Amb pediatres doncs, ben formats, amb pediatres doncs, que treballen molt bé, a més amb molta facilitat d'interconnexió a la nostra zona. És fàcil que parlem entre nosaltres, no? Tots ens coneixem i l'intercanvi d'informació pot ser immediat, no? I que té una xarxa que té també problemes, no? Té problemes sobretot en quant a manca de professionals i amb una elevada càrrega assistencial. No? Disposem aquí d'un únic hospital, que és l'Arnau, doncs amb el servei d'hospitalització, amb els especialistes, amb l'hospital de dia, etc. Tenim els hospitals, o sigui, els serveis d'adults que ens poden donar un cop de mà en moments doncs, necessaris, com és la unitat de cures pal·liatives de l'Arnau i com són els serveis de pades que estan centralitzats també aquí. No? I a tot això que podem intentar sumar, oferir, quina és la nostra idea? Doncs un pediatre, doncs, que seria jo, que en aquests moments, doncs, que probablement només serà dedicació, no probablement, no, segur, només serà dedicació parcial, no? I que potser em formaré més en aquest tema, una infermeria doncs, que serà una infermeria resolutiva i eficaç, tindrem suport psicològic a través doncs, de l'Hospital Sant Joan de Déu Terres de Lleida, doncs, que estem en fase d'acabar doncs, de fer el projecte de treball conjunt. Disposarem d'unitat de suport al dol a través del mateix servei i a través dels serveis de suport al dol de Ponent i l'unitat d'hospitalització domiciliària, que fins ara sabeu que fa molts anys que tenim l'hospitalització domiciliària neonatal i que es posarà en marxa, s'obrirà també a pacient pediàtric. Tot això ho tenim ja? No. Ara de moment hem començat,
hem començat amb una sabata i una espardenya, però hem preferit començar amb una sabata i una espardenya que esperar a tindre-ho tot, perquè igual passa, igual no comencem fins d'aquí no sé quan. Llavors preferim anar una mica estracats i començar a sotracs que no deixar-ho tot pendent. No? Quina és una mica, com se'ns havia acudit una mica de que podia ser doncs, el flux assistencial? No? Hi hauria una primera fase fonamental, que seria doncs, la identificació del pacient que pot requerir doncs, el suport doncs, d'aquesta unitat, ja sigui a través del seu pediatre d'atenció primària, ja sigui a través dels especialistes doncs, de l'hospital que els atenen, o pacients, com ha passat alguna vegada, no?, que estan ingressats i atesos doncs, a la Vall d'Hebron o a Sant Joan de Déu i que són del de la nostra zona, o identificació doncs, per altres professionals. No? Un cop s'hagi identificat el pacient que penseu que pugui ser útil doncs, que fem algun tipus d'intervenció, doncs, simplement és fer la sol·licitud d'atenció, que es pot fer doncs, com vulgueu, a través de la gestora de casos, a través d'una interconsulta virtual al SAP, o si no, me truqueu, envieu un correu, o el que sigui, i parlem i ho posem en marxa. A partir d'aquí, doncs, quina és la idea que faríem? Doncs, fer una reunió multidisciplinar, parlar doncs, amb la infermeria, amb la psicòloga, doncs, amb la gent que estigui implicada i intentar activar els recursos que siguin necessaris, doncs, no? Que pot ser des de fisioteràpia, farmàcia hospitalària, doncs, a parlar doncs, amb la unitat terciària, el que sigui, i doncs, fer l'atenció que faci falta fer. També és molt important doncs que quedi clar que el fet de que nosaltres participem en l'atenció d'aquests nens no vol dir que nosaltres portem aquests nens. I l'atenció serà en qualsevol cas, penso jo, idealment compartida pel seu pediatre de tota la vida, que és el que coneix la família, que és el seu referent i amb el que nosaltres donarem suport. Però no es tracta de substituir doncs, l'atenció d'atenció primària doncs, per la que puguem fer nosaltres. No? Ja està. I què hem fet fins ara? Pues, bueno, nosaltres hem començat ara, de moment estem portant en aquests moments 7 pacients, entre 6 i 12, i 12 anys, hem començat doncs, l'hospitalització domiciliària i de moment, a lo tonto, ho vaig contar una mica per sobre, portem més de 50 visites fetes a domicili, que dius a veure, hem tingut 3 reingressos, que la veritat és que és poc, perquè hi ha hagut moltes reagudicions, hi ha hagut realment uns quants d'aquests pacients doncs, que han estat doncs, en situació bastant fotuda i bueno, s'ha pogut fer contenció i tractament a domicili. No? I si vols comentar una mica del que és el cas. Aquí. Vale, ja està. Vale, doncs jo us volia explicar aquest cas perquè realment per nosaltres va ser un repte, perquè per nosaltres anem 2 hores de distància, una situació molt complexa, i gràcies a l'equip de primària i la unitat intermitja, doncs jo crec que se li va poder oferir a aquest nen i a aquesta família doncs, la millor atenció possible amb els recursos que teníem en aquest moment. Es tracta d'un nen de 12 anys amb un glioblastoma del grau que ingressa el 1 de juliol a l'hospital per unes crisis parcials a la mà dreta. Aquest nen, a més, tenia un antecedent que havia tingut una leucèmia linfoblàstica aguda el 2009, que ara feia simplement controls a consultes externes, que havia necessitat trasplantament, i al juny del 2017 s'havia diagnosticat d'aquest glioblastoma. Llavors estava en quimioteràpia paliativa, amb temozolamida, tenia un hipotiroidisme que el seguia a Vall d'Hebron, que estava amb Eutirox, i una catarata subcapsular pels corticoides que havia rebut. Llavors, ingressa a l'hospital, l'avaluen des d'oncologia pediàtrica i bueno, quan fan la prova d'imatge i veuen que ha progressat tot i el que se li ha pogut oferir, que era inicialment cirurgia i radioteràpia i posteriorment quimioteràpia oral,
doncs ens trobàvem amb aquestes imatges. Llavors, nosaltres el que fem quan ens arriba un pacient, primer és una visita que diem d'acollida. El primer cop que coneixem a un nen i a la seva família, demanem que sigui un professional que tingui confiança amb la família que ens presenti. Bàsicament perquè no pagarem així com uns desconeguts, diguem, hola, som els de paliatius, sinó que algú hagi parlat prèviament amb la família, que hagi preparat una mica el terreny. Per això també per nosaltres és molt important anar transmetent el concepte dels paliatius i l'atenció al crònic complex, perquè no s'expliqui el concepte clàssic dels adults, que no hi cabria dins el concepte dels paliatius pediàtrics. I posteriorment, un cop la família ja ens ha posat cara, li expliquem breument qui som, què fem, com funciona la unitat, ells ens expliquen també alguna coseta, però posteriorment fem una primera visita que intentem que sigui domiciliària, bàsicament perquè no hi ha color amb el que s'obren les famílies quan estan en una consulta a un hospital o quan estan al menjador de casa seva que manen ells, estan còmodes. Llavors, el 6 de juliol ja podem fer la primera visita a domicili. S'exploren, o sigui, el que fem quan tenim un nen gran és explorar de què sap aquest nen de la seva malaltia. Molts cops els pares estan molt a defensiva perquè ells sempre volen gestionar molt la informació, a més estem amb 12 anys, que podríem ja començar a parlar de menor madur. Llavors, ell explica que, bueno, que sap que té una piloteta al cap. Però bueno, no tirem una mica del fil, però ell no es fica dins de la gravetat de la malaltia o que això pugui justificar que es pugui acabar morint per aquesta piloteta al cap. Recordem que és un nen que, a més, ve d'una malaltia que podem ficar dins el grup 1, com és d'una leucèmia. Vale? Llavors, posteriorment, intentem sempre entrevistar els pares a soles per poder parlar de tot el que ells vulguin parlar i de tot el que nosaltres vulguem parlar, i analitzem si realment entenen la situació de demanda en la que es troba el seu fill, que en aquest cas és situació progressiva en què no tenim possibilitat de cap tractament curatiu. Llavors, clínicament, el nen té un cuixing important, ha perdut força muscular a l'extremitat superior dreta, hi ha una mica de simetria facial, i està amb dexadosis altes i està amb molta hiperfàgia. Porta anticomicials, porta el seu eutirox, porta profilaxis antibiòtica, el valproic en aquest cas l'havíem pautat als oncòlegs com a ús de quimioteràpia metronòmica, i la dexametasona a dosis que en aquest moment estaven de 6 mg cada 8 hores i en pauta descendent. Segons el punt de la malaltia que ens trobem, les coses les hem de fer més ràpides o podem prendre-ho amb més calma. Llavors, en aquesta situació, que no sabíem exactament com de ràpida seria l'evolució d'aquest nen, i amb uns pares molt ben situats, en la primera visita domiciliària ja s'explica a aquests pares que davant d'una malaltia que serà progressiva i que no tenim tractament curatiu, en cas d'un empitjorament clínic degut a la progressió d'aquest tumor, no farem cap mesura agressiva. O sigui, el que buscarem és evitar fer mal. Ho expliquem en unes paraules que ens puguin entendre. Ens trobarem sempre davant de famílies de diferents cultures, amb una comprensió diferent de la vivència d'una malaltia. En aquest cas, podem parlar molt clarament. Parlem de no realitzar mesures extraordinàries, però a més especifiquem. Sempre és important especificar de què estem parlant. Parlem de que no farem un maneig avançat de la via aèria, no farem compressions toràciques, no utilitzarem drogues vasoactives, no posarem vies endovenoses o intraòssies, etc. Els pares ho entenen i ho accepten. Per nosaltres és important que quedi registrat i que tots els professionals que puguin estar al cas ho sàpiguen. A part dels cursos clínics compartits, tenim el gran problema encara que no tenim, tot i que ja estem treballant, no hi ha un pic pediàtric, per tant, si hi ha una activació del 0,61, és molt important que els pares tinguin algun informe a casa on això estigui reflectit i se'ls expliqui, és perquè no li puguin fer mal, és perquè si passa qualsevol cosa, algun servei d'emergències el que farà, si no té cap informació, és reanimar-lo. Llavors, el plan és un seguiment conjunt amb els oncòlegs, i, a més, plantegem fer un primer contacte amb els recursos que hi ha a la zona. Llavors, el tema del seguiment conjunt és perquè molts cops les famílies poden viure
com un abandonament dels professionals que els estaven portant abans. Ah, ja no em poden fer res, ja m'han abandonat. Llavors insistim molt als professionals que l'estaven portant que encara estiguin molt bé. Llavors, passa el juliol, anem fent controls, anem fent ja la coordinació amb els recursos de zona, estan amb quimioteràpia oral, llavors té un primer control analític que està bé, de fa unes setmanes, i el dia següent l'equip de primària i el metge referent de l'Arnau pels pacients paliatius i crònics complexos aniran al domicili. El dia següent parlem i l'avaluació mèdica a domicili veuen que ha progressat l'hemiparèsia dreta i que hi ha una neutropènia i una plaquetopènia. Llavors, en aquest moment encara hi ha molta coordinació i decisions conjuntes també amb l'equip d'oncologia. El nen, la seva situació vital és bastant bona i plantegem posar factor perquè per no acabar fent una neutropènia febril i que s'hagi de morir d'una sepsis en un moment en què ell està molt vital encara. I en qüestió d'aquesta plaquetopènia, si trobéssim que hi ha un sagnat espontani o petèquies, o sigui, ens basem bàsicament en la clínica, doncs aquí seria quan repetiríem analítica i només anàvem a transfondre per sota de 50.000, més que res perquè tenim un alt risc de sagnat intratumoral. La família ens pregunta si poden anar a estiuejar a Salou, que és el que fan cada any. I, òbviament, amb un enfocament pal·liatiu, sí, que vagin a la platja, que disfrutin del que pot ser el darrer estiu. Llavors, ens coordinem amb el cap de Salou i explorant les necessitats que necessita, ell, dins del que més li frustra és que li està costant moure's. Llavors, demanem que li activin rehabilitació domiciliària i la següent visita domiciliària, doncs, ens anirem. Ja que ens movem per tota Catalunya, anem fins a Salou, no podem anar a la platja, però anem a veure la família i llavors ens trobem que ha començat una fase nominal, comença a tenir una mica de disfàgia, una mica d'incontinència urinària i ell demana si podrà tornar a l'escola, que és una demanda raonable. En aquest moment de medicació ja hem aconseguit estar amb dosis mínimes de Dexa i seguim amb els anticomicials i està amb ondansetron per les possibles nàusees que pugui fer la quimioteràpia oral. Vale? Que el plan seria quimio en cicles de cada 28 dies. Llavors, mentre estan de vacances a la platja, fa una cefalea brusca i ell mateix demana poder anar a l'hospital. Llavors hi ha una franca progressió, aquesta és la nova neuroimatge, i el que es fa és, bueno, el nen no hi ha una disminució brusca de nivell de consciència, simplement té cefalea, es posa un altre cop dexametasona a dosis molt altes i en 3 dies hi ha una reabsorció del sagnat i el nen torna dins a una estabilitat. També una situació vital bastant acceptable amb algun més d'hemiparèsia i de les pèrdues que ja havia començat. El dia 25 pot tornar a casa, fan l'última setmana a la platja i al setembre ja tornen a casa seva. Apareixen crisis focals, optimitzem la dosi dels fàrmacs antiepilèptics i comença a aparèixer pics de puntuals de cefalea. Llavors, amb l'analgèsia convencional no teníem suficient, nosaltres treballem molt amb morfina oral en forma de xarop, que és l'oramorf, que és una concentració que és 2 mg mil·lilitre. Tot i que ens plantejaríem deixar la dexa a dosis molt altes, al final ja veiem que tot i que la tinguem a dosis altes, l'efecte antiinflamatori que podia fer ja l'ha fet, per tant l'intentem baixar el que podem. Llavors, davant de la demanda que havia fet el noi, comencem la coordinació amb l'escola per plantejar si pot anar alguna hora. Ell sol·licita sempre que es pugui estar a casa. O sigui, aquesta conversació l'intentem tenir amb ell, que ell ens pugui explicar on es sent més còmode, si a casa o a l'hospital. El que tenim claríssim, que fem el que fem, sabem que seguirà progressant. Per tant, ens interessa molt, ara que podem parlar amb ell, la seva opinió. I ell té molt clar que ja està molt còmode a casa. El 10 de setembre van des del CAP i des de l'Arnau a casa i ens trobem una hemoglobina de 8, una leucopènia i 3.000 plaquetes. Llavors, la situació vital del nen, que la podem mesurar en l'escala de Lansky,
que és el Karnofsky adaptat per la pediatria, i ens plantegem que, bueno, que encara val la pena fer coses invasives per intentar que ja estigui millor. Comencem factor, amb aquesta xifra de plaquetes transfonem plaquetes, i com presentar una astènia, i amb aquesta hemoglobina de 8 plantegem que també es beneficiarà d'una transfusió de hematies. Plantejo als oncòlegs que els està progressant la malaltia tot i la quimioteràpia oral, i que els efectes adversos estan generant molèsties molt importants, per tant, superen els beneficis de sobres i decidim suspendre ja els cicles de quimioteràpia oral, cosa que la família ho entén. Llavors, bueno, per qüestions logístiques, marxen tard a casa a les 3 del matí i a les 8 del matí truquen per dir que té febre. Llavors, què fem? Tenim una neutropènia febril, però tenim un nen en cures pal·liatives. No podem aplicar el mateix protocol que aplicaríem en qualsevol neutropènia febril. Tenia bon estat general. Llavors, provem un còctel d'antibiòtics i observació domiciliària. Per sort, no es va inestabilitzar en cap moment, i al cap d'uns dies que va desaparèixer la febre, també vam retirar l'antibioteràpia. Cada cop necessita més morfina per controlar la cefalea. Sempre que pot, comencem una pauta de morfina oral, molt important sempre associar-ho amb un polietilenglicol. En aquest cas, posem Movicol i puntualment supositoris de glicerina. El 20 de setembre, amb aquest restrenyiment que estava necessitant pujar el Movicol, fa un baldababo, fa un balsalva i fa una disminució brusca al nivell de consciència. Truca a la família primer al 061, balsem, i bueno, tenen el nostre informe, entenen la situació i contacten amb nosaltres. El nen està molt Cushing, sí que ens podríem plantejar intentar fer alguna cosa a domicili per intentar disminuir l'edema, però ens plantegem que no és una bona opció posar una via endovenosa, sí que podem fer un maneig en via subcutània. Llavors, el nen encara manté més o menys la via oral, es manté un mínim dels tractaments que porta, que considerem que ens poden tractar símptomes molestos, o sigui, anticomicials per prevenir crisis, i pugem la dosi de corticoides amb l'intenció de, si ha tornat a sagnar i si hi ha alguna cosa d'edema, intentar disminuir. I aquí elaborem un pla de cures individualitzat, molt detallat, perquè ho puguin tenir els de primària i els de l'Arnau i nosaltres mateixos. Al cap d'uns dies va recuperant el nivell de consciència i la via oral de forma completa. S'estabilitza de forma relativa i a inicis d'octubre ja comença aquesta escala de Lansky, que és l'estat de vitalitat d'aquest nen, comença a disminuir de forma progressiva i apareixen vòmits diaris i febre vespertina que orientem com a febre tumoral o febre central i no es tracta. El 16 d'octubre ens desplacem al domicili. Aquí, a part del Cushing, ens trobem un exoftalmos bilateral, unes pupil·les poc reactives, una parèsia facial bilateral, anòmia, paràlisi de la mà dreta, paràlisi de l'extremitat inferior dreta, una palidesa molt, molt, molt marcada, amb una taquicàrdia, amb un buf hiperdinàmic. Llavors, aquí ja ens trobem una situació vital molt diferent que quan havíem ficat la transfusió prèvia. Per tant, el plantejament és que no hi ha indicació de transfusió en aquest cas. Com havíem fet nosaltres havíem pogut tractar aquesta cefalea amb morfina d'absorció ràpida, que és l'Oramorf, i havíem vist que li funcionava bé i que havíem pogut titular una dosi diària, vam passar a l'MCT, que és una morfina de liberació retard. Aconseguim també un bon hàbit de posicional, i finalment va perdent la via oral. Aquí està una mica tallat. I bueno, està amb antiemètics i els anticomicials perquè preveiem que si hi ha progressió al tumor potser encara té més risc de que pugui presentar crisis. No sé què estic fent. Ah, vale, ja està. Aquesta és l'escala Galansky, perdoneu. El 100 és que està plenament actiu, vale? Es basa molt en el joc i l'activitat del nen. O sigui, el 70 seria un juega menos i dedica menos tiempo a juegos activos. El 60, en llitat del 50% del dia, menys jocs actius i sempre amb assistència i supervisió. El 40 passa la major part del dia al llit, però pot iniciar activitats reposades. El 30 està bastant dormit i necessita molta ajuda per activitats reposades. El 20 no juga, no s'aixeca al llit i fa activitats passives, com mira la tele.
el 10 ja no respon a estímuls i el 0 ja és èxitus. I a nosaltres, sobretot pels nens oncològics, ens va molt bé per anar monitoritzant i sobretot poder orientar la família en quin punt estem. Ens explica la mare que està despert de 4 a 9 de la nit, únicament la resta del temps està dormint. Vale? Per tant, aquí ja estem a un 30. Està amb aquesta exploració física tan i tan cridanera. Llavors comencem a ajustar tota la medicació que podem. Aquí ens diu la mare que s'ha d'anar revisant la medicació, que encara estava amb el Septrin, i que el retirem. I bueno, hi ha un germà de 9 anys. Expliquem que ja estem en una situació molt, molt final. Saber si s'han pogut preparar, si el germà l'han pogut preparar, si necessiten suport extra de psicologia, si necessiten suport extra per les gestions funeràries, etc. Fem controls telefònics diaris, hi ha visites setmanals des del centre d'atenció primària, visites puntuals per part nostra. El 23 d'octubre els símptomes estan acceptablement controlats, però tenen molts problemes per mobilitzar el pacient i des de FANOC, que és una fundació d'oncologia pediàtrica, aconsegueixen ràpidament un llit articulat. Són problemes que ens podem trobar, que veureu que en nens oncològics és fer així i ja ho tenim, pacients de qualsevol altra especialitat és molt, molt difícil. Finalment, el 29 d'octubre hi ha un altre cop una disminució molt marcada al nivell de consciència, la pèrdua completa de la via oral, hi apareix estridor des de l'atenció primària, i seguint el pla que s'havia establert, es col·loca aparat d'escopolamina, s'inicia bombes subcutànies, i finalment, quan des de l'Arnau es va per fer un altre control clínic, doncs ja es pot certificar la defunció del pacient. Llavors, no he posat cap conclusió, però crec que és un cas que reflexa molt bé l'imprescindible que és, sobretot, si tenim, en el nostre cas, un pacient a 2 hores de distància, que ens pot passar perquè tenim a qualsevol pacient que tingui de referència a Vall d'Hebron, el que hi hagi el suport del centre d'atenció primària i sobretot també un referent per la zona perquè pugui coordinar els recursos locals, que sempre li serà molt més fàcil que a nosaltres des de la distància. Si vols dir alguna cosa més, ja seria això. Preguntes? Preguntes? Aportacions? Gent que hagi participat al cas i volia aportar alguna cosa? No, que la veritat, jo per exemple que vaig triar... Bueno, jo vaig començar just fa... Bueno, farà un any i mig ara i va ser el primer cas que em trobava d'aquest nivell i la veritat que va ser molt fàcil treballar amb vosaltres perquè... Bueno, no sé, jo és que no sabia no, tampoc com manejar-ho ni res i la coordinació va ser brutal des del minut 1. Tant amb l'Andrés com amb el Bringuer i no sé, va estar molt bé. Nosaltres intentàvem anar cada setmana, sempre pues, la mare també ens trucava molt a nosaltres al cap i jo al mínim dubte també comentàvem vosaltres, vull dir que molta comunicació hi havia i això, ja està. Bé. Molt bé, Núria, és un regal tenir-te. Jo de les coses que heu parlat, Francesc Domingo, Balaguer, hola. Un admirador de la Núria. Hi ha hagut algunes coses que m'ha agradat moltíssim i el que m'agrada moltíssim és que de tants anys que hem anat fent formació doncs anem arribant al que realment ens fa persones en companyia de les persones, no? És a dir, ser conscients de que la mort és una realitat dintre de la nostra vida, tant en les famílies que tenim com en la nostra mateixa, no? I que que els professionals siguem capaços de trencar-nos nosaltres mateixos el tabú respecte a la mort i que siguem capaços de fer una formació als futurs professionals i als que estan en exercici i començant, doncs amb aquesta franquesa i aquesta realitat, de veritat, és absolutament generós i encomiable. No? Ja m'hagués agradat a mi tenir-te, Andrés, aquí a la vora i el Xavier també, no? Vull dir, fa molts anys. Hi ha hagut algunes coses que m'han fet reflexionar, no? I algunes paraules que heu dit i heu posat que jo crec que són absolutament delicioses. Diem sempre
que hem de ser prou humils, doncs, no?, per acceptar coses i per acceptar que molt sovint la medicina que hem après no és una medicina que ens permeti curar i guarir les coses, sinó que ens ha de permetre, com ho heu fet vosaltres aquí, ens ha de permetre acompanyar les persones amb les quals estem, no? I jo crec que és importantíssim saber això, i que sovint no saps com posar-t'hi al davant, i has posat dues o tres paraules que m'han semblat precioses, no? És saber sostenir els silencis. O sigui, saber anar allà al costat i sostenir el silenci, que sentin la presència i saber que la persona sàvia amb el seu silenci sap dir molt més que no pas quan et comences a enredar amb paraules, que l'únic que fas encara és embrutar-te més, no? Vull dir que això m'ha agradat però moltíssim, no? I que siguem capaços d'empoderar les famílies, doncs, per generar autonomia respecte a aquest tema tan difícil com és la mort, no? I una mica com a societat jo crec que ens estem enriquint, encara que facin molt soroll moltes altres coses, sabent acompanyar amb el que no som capaços de resoldre, que és amb el nostre egoisme humà de voler perviure de per vida, no? I ser conscients de que som aquí de pas, que ja preguntaven amb algun, diu, de què serveix la vida, no? Per què hi fem aquí, no? I alguns deien, la vida aquí som per aprendre, i altres deien, aquí som per generar més vida, a més de la que ens han donat, no? I us vull felicitar perquè avui ens heu ensenyat a aprendre a generar més vida. Gràcies. Gràcies per la reflexió. Gràcies. Jo he contestat amb silenci a la meva reflexió perquè m'ha agradat molt. No sé, qualsevol pregunta a nivell, ja sigui de concepte, de maneig, bueno, que us pugueu plantejar, que us, no sé si dins dels pacients que teniu que és possible que us trobeu amb algun cas que sigui tributari a cures pal·liatives i costa identificar o costa abordar amb la família o, bueno, el que... Gràcies a tots.